I ara realitzarem la imposició de les beques i el lliurament de les orles als alumnes de segon de batxillerat per part de la tutora Mònica Ruiz, la coordinadora de batxillerat Antònia Alarcón i la Carme com a representant de l'AMPA. Abans, però, la tutora d'aquest grup ens adreçarà unes paraules. Bon dia i gràcies a tots, professors, alumnes, famílies i amics, per assistir a aquesta jornada que marca no només el final d'un curs o d'un cicle. Alguns heu vingut a estudiar batxillerat i porteu aquí només 2 anys. D'altres en porteu 6 i alguns 7 o 8. Per la majoria és el final d'una etapa de 6 anys, durant 5 dels quals us he acompanyat. Profe, solo te tendremos 5 horas a la semana. Em deia una de vosaltres molt preocupada en aquell moment. Mare de Déu Senyor, a mi se'm feia costa amunt. Avui es tanca un cicle també per mi. Amb vosaltres he crescut, no només com a professora, sinó també com a persona. Profe, que pesimista, nunca nos felicites, em dèieu a principi de curs. He intentat guiar-vos, renyar-vos i encoratjar-vos quan tocava. I al final la cosa no ha anat tan malament. D'aquesta etapa que ara tanqueu, segur que tindreu bons records, i no tan bons, però m'agradaria que el que heu après aquí us serveixi per la vida. Més enllà de les fórmules químiques, les figures retòriques, les tesis dels filòsofs, espero, en nom dels meus companys, que hagueu après moltes altres coses. La tasca de docent té 2 coses molt bones. Una són dies com avui, en què promocionem els nostres alumnes, i una altra són tots aquells petits grans moments en què hem plorat i hem rigut junts, independentment de quina en sigui la proporció. Heu de mirar endavant cap a la nova etapa, però sense oblidar el passat. Penseu que de totes les experiències, bones o dolentes, es pot treure una part positiva i que alguns amics que heu fet aquí us duraran per sempre. Fins i tot quan feu la trobada dels 25 anys de la vostra graduació, qui ho sap, potser continuarà alguna relació que va quedar pendent. Ara comenceu una etapa que, per alguns, està plena d'incerteses. Què vull estudiar? M'agradaran els estudis que he triat? Tindré feina quan acabi? I si m'he equivocat? Jo us diria que estudieu el que us agradi. I si no és el que esperàveu, es pot canviar. No és una equivocació. Si no es prova, no se sap. També us diria que no agafeu el camí més fàcil, només perquè sigui fàcil. La satisfacció la trobem quan anem aconseguint metes. I com més esforç ens ha costat, més gran és la satisfacció. Quan parlo d'esforç, estic segura que els pares m'entenen molt bé. Com a tutora, he constatat que si tot ha anat bé, els pares no han patit massa, però quan el curs s'ha fet costa amunt, ho han passat molt malament, intentant aconseguir que el fill o la filla s'esforci sense arribar a un punt d'angoixa o desànim. El paper de pares sovint no és fàcil, perquè patiu per les persones que més estimeu sense poder actuar. Però avui és un dia d'orgull i d'alegria, perquè els vostres fills i les vostres filles comencen una nova etapa de la seva vida. Avui sí que és el moment. Felicitats, enhorabona per la feina ben feta. De segur que tot us ha d'anar molt i molt bé. Per tots vosaltres, per la promoció de batxillerat 2014-2016, demano un fort aplaudiment.